Si ahir estàvem seriosament preocupats, avui estem raonablement contents. S'ha treballat molt bé durant la nit, a primera hora han entrat tots els mitjans aeris, estaríem al voltant de 10 mitjans aeris i el que els tècnics ens acaben d'informar és que podem, així quan es parla d'incendis, perquè n'hi ha un perímetre ampli i n'hi ha zones calentes, sempre s'ha de ser molt equilibrat i molt mesurat, però les impressions són molt bones i molt positives. Jo, una vegada més, tornar a una qüestió que m'agrada recalcar, perquè quan les coses se fan bé, n'hi ha que dir que se fan bé. I així, en els incendis, s'està treballant molt bé la coordinació, ho hem ressaltat, entre tots, i quan dic tots, dic consorci, forestals, voluntaris, forces i cossos de seguretat, la Guàrdia Civil, Protecció Civil, tots treballen coordinadament, n'hi ha el director que és el que organitza i coordina, i això cal una vegada més recalcar-ho.